aquest és el treball sobre l'efecte fotoelèctric. Fet pel Hamza Bendris, Cintia Candelaresi, Ainhoa Fernández i Daniel Giraldo. I ara us començarem a explicar el treball. Els ascensors estan compostos per moltes parts. En aquest cas, ens centrarem a les portes i en el perquè de no tancar-se. Tenen incorporades uns sensors fotoelèctrics. Els sensors fotoelèctrics són uns dispositius electrònics que responen al canvi de la intensitat de la llum. Aquesta llum que emet, els sensors fotoelèctrics, passen per les cèl·lules fotoelèctriques o cèl·lules fotovoltaiques. Les cèl·lules fotoelèctriques són un dispositiu que transformen energia lumínica en energia elèctrica mediant l'efecte fotoelèctric. No només l'energia està formada per partícules, sinó que també la llum. Es denominen fotons. Per tant, l'intensitat d'aquest no influeix en la velocitat dels electrons emitits per al metall en la que incideix, sinó en la seva quantitat. Per l'altre costat, a més, freqüència major és la velocitat dels electrons i major la seva energia. A l'iniciar la llum sobre una llamina de metall, s'emeteixen electrons. Si augmenta la intensitat de la llum, el nombre d'electrons emetits hauria d'augmentar. Però això no passa. Al canviar la llum de vermella per la blava, la velocitat dels electrons augmenta i, per tant, la seva energia. Això es deu al fet que la freqüència de la llum blava és més gran que la de la llum vermella. El fotó vermell té menys energia que el blau, que al xocar amb el metall de l'electró. A més, porta una velocitat menor.